Arranca el nou curs escolar a les Terres de l'Ebre. Més de 27.500 alumnes d'infantil, primària i secundària han tornat a omplir les aules. La xifra d'aquest matí era de 27.532 alumnes matriculats a hores d'ara. Això representa uns 300 alumnes més respecte al curs anterior a les mateixes dates, a inici de curs. De seguida tornem a aquesta qüestió. Abans, més temes que ocupen els titulars d'avui, dilluns 9 de setembre. El sindicat USEC Ester reclama la millora de la qualitat educativa i la dignificació del professorat en el primer dia del nou curs. Per a millorar la qualitat educativa d'aquest país, i una cosa que també nosaltres trobem molt important, davant de la degradació que s'ha produït de la nostra professió. Veurem com va ser la trobada de germanor entre Ulldecona, Alcanar i Morella per les quinquenals i el sexeni, un fet que es produeix cada 30 anys. I també anirem fins a Roquetes, on el vi, la música i la gastronomia van omplir la fira gastronòmica de vi i productes locals. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de l'informatiu. És la notícia del dia, el retorn a les aules dels escolars i l'inici d'una nova etapa per als més petits. El curs escolar a les Terres de l'Ebre ha arrencat amb més de 27.500 alumnes matriculats, 300 més que l'any passat i una plantilla de professors que s'incrementa fins als 2.724. Nervis, il·lusió i molts de retrobaments és el que s'ha viscut a primera hora del matí a les escoles i instituts de les Terres de l'Ebre. Un total de 27.532 alumnes d'infantil, primària, secundària i formació professional han iniciat el curs escolar, 300 més que el curs passat, i amb 68 professors més, amb una plantilla total de 2.724. La directora territorial d'Educació, Montse Perelló, ha destacat que el creixement menys destacat es produeix a l'ESO, però també a les llars d'infants. Ens mantenim, tot i que davallem una miqueta, a infantil, a primària i a batxillerat, i creixem encara a ESO, a la obligatòria a grans i sobretot a cicles formatius. Creixen en nombre de places de llars d'infants, i això és una bona notícia, i creixerem més segurament aquest curs perquè aquelles llars d'infants municipals estan tirant endavant. Perelló ha fet aquestes declaracions des de l'Escola Ferreries a Tortosa, acompanyada de l'alcalde Jordi Jordan, qui ha avançat que en les properes setmanes es posaran en marxa els dos ascensors que facilitaran l'accés a la passarel·la sobre la carretera C12. El govern de Catalunya està portant a terme aquestes obres d'instal·lació de dos ascensors per a millorar la connectivitat entre aquesta escola, la resta del barri i la resta de la ciutat. Unes obres que estaran enllestides durant les properes setmanes. El director de l'escola, José Carlos Arasa, ha afirmat que avui era un dia important per a la comunitat educativa. Avui és un dia molt important perquè és el retrobament amb els companys i companyes que hem tingut, però també és molt important per a aquells grups que comencen a formar-se ara nous. El regidor d'Educació de Tortosa, Víctor Grau, ha explicat que enguany s'impartiran nous cicles formatius vinculats al món de l'esport, que oferirà un centre privat que promou l'Associació d'Entrenadors Nacionals, AFEN, i que signarà un conveni en col·laboració amb Tortosa Esport per a l'ús de les instal·lacions esportives municipals. Un grau mitjà de medi natural i temps lliure amb 30 alumnes i un grau superior de condicionament físic també amb possibilitat per a 30 alumnes. En aquest sentit estem molt contents de poder oferir això també al nostre municipi, una demanda que no només és de la ciutat sinó també de territori per tal d'atendre les necessitats d'un sector en auge com és l'esport. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castor Gonell, ha afirmat que el govern de Salvador Illa treballarà per les millores de les competències en llengües i matemàtiques, l'increment de la plantilla i la millora de les infraestructures. Posar en valor aquesta millora educativa que consisteix
en sobretot millorar les competències en el que són matemàtiques i llengües, també en la comprensió lectora. Això es portarà a terme, evidentment, durant els pròxims mesos, no tot ara al principi, però sí en l'increment de la plantilla de personal docent. Pel que fa a inversions, destaca la rehabilitació i millora de l'eficiència energètica de l'Institut d'Artosa amb 3 milions d'euros, l'arranjament de la coberta de l'Institut Escola al Temple o actuacions de millora a l'Institut Alfax de la Ràpita. I avui també hem parlat amb el sindicat d'ensenyament USTEC Estès. Durant una entrevista al programa Primera Columna d'aquesta casa, el seu portaveu a les Terres de l'Ebre, Pau Ureña, ha reclamat la millora de la qualitat educativa i la dignificació del professorat. El sindicat USTEC Estès a les Terres de l'Ebre ha reclamat en el primer dia del nou curs escolar la millora de la qualitat educativa i la dignificació del professorat. En una entrevista a Primera Columna de Canal 21 Ebre, el seu portaveu, Pau Ureña, també ha reclamat una millora salarial del personal docent o que els professors destinin el temps de treball als alumnes. Per a millorar la qualitat educativa d'aquest país, i una cosa que també nosaltres trobem molt important, davant de la degradació que s'ha produït de la nostra professió. Com a professionals d'ensenyament, ja siguem docents, ja siguem personal de suport educatiu, no? D'atenció a l'alumnat, ens hem trobat que per a imposar i per a mantenir certes retallades ha hagut clarament un menysteniment, no només per part de l'administració, sinó fins i tot a vegades per part de columnistes i alguns mitjans i tal, que s'ha anat d'alguna manera menystenint i degradant la nostra professió. No? Una setmana després de la primera reunió amb la nova consellera d'Educació, Esther Niubó, Ureña considera positiu el tarannà mostrat davant els representants sindicals i les línies de treball que vol obrir per millorar la qualitat de l'ensenyament. Ella el primer que ha dit és que està per la recuperació de la qualitat de l'educació, que està per la millora de les condicions laborals. Això ens ho ha posat com el segon eix de la seva legislatura i després que està per la d'alguna manera la millora de la FP, que com hem vist també estos dies han tingut moltes mancances, no? Nosaltres esperem que no es repeteixin estos dos errors, no? I sobretot que recupere la negociació. Des del sindicat també demanen la reducció de les ràtios escolars, eliminar la burocràcia i recuperar la democràcia als centres. En clau territorial demanen, entre d'altres, la construcció d'un nou centre educatiu al barri de Remolins de Tortosa. En política municipal, Junts per Tortosa reclama la congelació i la reducció de taxes i impostos municipals. Vol revertir l'increment que es va produir ara fa un any. Una demanda que el grup municipal a l'oposició portarà al primer ple ordinari del nou curs polític a l'Ajuntament de Tortosa. El grup de Junts per Tortosa instarà el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra a congelar i reduir les taxes i impostos municipals en el proper exercici. En el primer ple ordinari del nou curs polític, este dilluns a la tarda, el partit de Meritxell Roger vol revertir l'increment que es va produir ara farà un any, quan van aprovar-se les noves ordenances fiscals. Roger ha insistit que la pujada d'impostos era innecessària. Demanem al govern que, i ho fem no d'una manera populista, és a dir, perquè ara podria sortir jo aquí i dir us demano que revertiguéssim tot el de l'any passat, que baixéssim un 28% la taxa d'escombraries, que baixéssim un 19% l'IAE, que baixéssim un 18% l'IBI, però en aquest cas, com ja sabem que han incrementat la despesa corrent i el que volem és que realment no s'afecti més a la ciutadania, el que els demanem en aquesta moció és que reduïsquen en la mesura del possible i d'acord amb el que el govern prevegui poder anar reduint de forma progressiva els impostos i a la vegada, evidentment, que congeliguen els impostos i que no hi hagi una nova pujada d'impostos enguany. Per tant, és una mesura que és fàcil d'aplicar, que la poden fer si volen, perquè, com dic, les finances estan encara més sanejades que mai, perquè segueixen sense haver generat cap actuació i, per tant, els recursos estan a l'Ajuntament i més ara que han tingut, com diem, 5 milions i mig d'euros més que el que vam tindre nosaltres l'últim any del nostre mandat. D'altra banda, Roger ha avançat el contingut de la seva segona moció. Junts per Tortosa rebutja la possible internalització del servei de bugaderia de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que l'exalcaldessa ha posat en dubte. Estem al mes de setembre i encara no s'ha iniciat cap procés per a la internalització d'això, perquè això ha de suposar
una compra de maquinària, una adequació d'un espai, una contractació de personal, i tot això en estos moments zero. Vull dir, no tenim res i per tant veiem que es van acumulant pèrdues, però la feina sigui sense fer-se. Però a més hi ha un fet que també cal posar en qüestió i que cal explicar i que també ens porta a presentar aquesta moció, que és el fet de que el servei de bugaderia de l'Hospital de Jesús, qui l'està prestant? I l'està prestant a un centre especial de treball, que vol dir amb persones discapacitades. El centre especial de treball i l'Union, situat al polígon Baix Ebre, aquí a Tortosa, que és un centre que depèn també de la ONCE i que té un personal majoritàriament amb discapacitat, més del 80%. El govern municipal va anunciar una internalització de la bugaderia de l'Hospital de la Santa Creu, que va tancar el 2023 amb unes pèrdues d'1,6 milions d'euros. En aquell moment es va dir que la mesura reduiria els costos en mig milió. Una trobada de germanor és el que es va viure aquest diumenge a la tarda entre Ulldecona, Alcanar i Morella. El motiu era la coincidència en un mateix any de les quinquennals d'Ulldecona i d'Alcanar i el sexenni de Morella, un fet que es produeix cada 30 anys. Cada 30 anys coincideixen les festes quinquennals d'Ulldecona i Alcanar i el sexenni de Morella. Per tal de celebrar aquesta efemèride, aquest diumenge a la tarda es va celebrar una trobada de germanor a Ulldecona amb un acte de reconeixement als veïns nascuts i residents en aquestes poblacions. L'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, ha afirmat que amb aquesta trobada es volia posar en valor tot allò que uneix els tres municipis. Creiem que era un bon moment per posar en valor els llaços de germanor que ens unissin com a pobles, com a territori i sobretot l'esforç conjunt de tantíssima gent per fer que aquests llaços al final ens convertissin en un territori més pròsper, un territori en unes condicions de vida millor per als nostres veïns i veïnes. També l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, ha reclamat més reconeixement a les tres festes. Tan importants com altres festes que es produïssin als nostres territoris, al país, que tenen molta repercussió mediàtica i les nostres històricament han tingut molta menys. I en això volem reivindicar, no?, que s'eleve mediàticament tot el que estem fent als nostres tres pobles, que són pobles que en les seues festivitats tenen un reconeixement legalment al patrimoni cultural de cada comunitat autònoma i del país. Per la seva part, l'alcalde de Morella, Bernabé Sangüesa, ha defensat fugir de divisions i fronteres administratives en un territori de cruïlla. De lluitar tots els pobles que estem prop de les fronteres en poder derribar aquestes fronteres, sobretot administratives, no? Ja que els veïns i veïnes estem tots units i tenim molt clar que el riu Sénia no és cap frontera, també ho han de tindre clar les administracions superiors i han de deixar de posar moltes vegades impediments en administratius, com pot ser, per exemple, en la sanitat, en problemes també d'emergències, etc. Hem de treballar tots conjuntament. Fins al proper 15 de setembre, Ulldecona celebrarà les festes quinquennals amb actes tan destacats com els balls de mantons. I d'Ulldecona a Móra d'Ebre, on l'art al carrer i les noves tecnologies van omplir el nucli antic de la capital de la Ribera d'Ebre a motiu de la primera edició del GrafTech Fest. Móra d'Ebre ha acollit per primer cop el GrafTech Fest, un projecte que combina l'art de carrer amb les noves tecnologies. El nucli antic de la població ha incorporat tres murals dedicats al riu, la pagesia i l'escultor morenc Julio Antonio. Aquestes obres ofereixen una experiència immersiva gràcies a codis QR que permeten gaudir d'una fusió entre art i tecnologia a través de la realitat augmentada i virtual. Així ho explicava Montse Pineda, regidora de Cultura. Sí, el 3D funcionarà, no t'hauràs de baixar cap aplicació ni res, l'únic que has de fer és escanejar el codi QR i veuràs que sorgeix lo sorprenent, no? No us explico el que passarà, o que ho compren per ells mateixos, però dinamitzarà el que és el mural, ¿vale? Tant te podrà sortir un personatge com moure's el mateix personatge que tens al mural, com que passi una cosa sorprenent. El GrafTech Fest és un festival internacional i no només vol fomentar la cultura, sinó també contribuir al turisme local. Les obres s'inclouran en un mapa interactiu que inclou totes les creacions dels diferents municipis que hi participen. Rubén Viernes, alcalde de Móra d'Ebre, assegura que el projecte donarà una nova vida al nucli antic. Una iniciativa que vam idear
perquè el que volíem és doncs, potenciar aquest nucli antic i que en tres jocs que vam destacar, en aquest cas aquí al carrer La Barca, tenim a la plaça Esballobà, i a la plaça de la Vila, doncs, tres jocs característics per poder tindre en compte doncs, aquest grafitis. El festival també ha organitzat activitats paral·leles, com cercaviles i tallers, perquè els més petits puguen crear els seus propis murals. I el vi, la música i la gastronomia van omplir la fira de Roquetes Vi i Punyetes Baixo. Una tercera edició que va ser tot un èxit de participació, un autèntic dinamitzador econòmic per als negocis de la ciutat. L'Hort de Cruells de Roquetes ha estat l'escenari de la tercera edició de la Fira Gastronòmica de Vi i Productes Locals de Roquetes Vi i Punyetes Baixo. La mostra ha acollit viticultors d'arreu del territori, així com diferents restauradors i pastisseries locals. Segons Joan García, alcalde de Roquetes, la fira s'ha convertit en un dinamitzador econòmic per als negocis de la ciutat. Com a alcalde de Roquetes, molt content d'esta tercera edició de la Fira de Roquetes Vi i Punyetes Baixo. Una aposta de fa 3 anys, enguany el tercer any, per a dinamitzar econòmicament la nostra ciutat i també per a que els nostres restauradors i pastisseries de Roquetes puguen oferir els seus productes a tots els visitants de la fira. Els expositors han destacat la bona gestió de l'organització, així com el bon ambient durant tota la vetllada. Jordi García, del celler Altavins Viticultors, i Joaquín Bielsa, del celler Bielsa Ruano, s'han mostrat sorpresos per l'ambient de la fira i asseguren que l'any que ve repetiran. Bueno, pues supercontents. És una fira tercera edició que repetim. A més, el nostre celler repeteix en aquesta fira perquè és una fira molt interessant en tots els sentits. Ens ajuda a promocionar el nostre producte, hi ha moltíssim ambient. Els 3 anys que hem vingut sempre hem trobat molt ambient i donem a conèixer de manera molt important els nostres vins. I des de l'organització se'ns facilita moltíssim les coses, de manera que bueno, hi ha poques fires on te trobes una organització exquisita com la d'aquí i per això repetim cada any i venim en ganes. Bueno, jo és bastant similar. Sempre hi ha una molt bona resposta, això també t'he de dir. Des del primer dia em va sorprendre perquè gràcies a un company d'una altra sella em va dir vine que xalarem molt i vam baixar i em vaig quedar sorprès, realment. Sempre ho fan abans de la diada, que potser també hi ha, abans de la festa, hi ha una mica més d'activitat i la gent de Roquetes sempre respon molt bé. La fira va acabar amb música fins a la matinada. Amb l'inici de la campanya de la sega arriben les festes de l'arròs al Delta de l'Ebre. El primer municipi en celebrar-ho ha estat Sant Jaume d'Enveja. El mas Illa de Riu de Sant Jaume d'Enveja ha sigut l'escenari de la primera festa de la sega d'aquest 2024. 2 mesos després de la plantada, els segadors de Sant Jaume han baixat als arrossars per demostrar com se segava l'arròs antigament. Teresa Solsona, alcaldessa de Sant Jaume, ha destacat la festa com una carta de presentació del municipi. La veritat és que estem contents perquè ser els primers és, per a nosaltres és important, aviam si així agarrem més turisme, perquè en realitat, a part de fer la festa per a la gent del poble, el que volem també és donar a conèixer el nostre poble, Sant Jaume, a tots els turistes que vinguin per aquí a visitar-nos. Que passin i que Sant Jaume sigui un referent, és el que volem. Des de l'organització s'ha presentat un programa amb activitats durant tot el matí, com el vermut amb bike o els típics jocs tradicionals. La sega ha estat un èxit i el segador Josep Maria Torres ha assenyalat la bona qualitat de l'arròs d'aquest any. Estem aquí per celebrar la festa de la sega i en tota la gent que ha vingut, és una festa molt bonica. I estem aquí en la rondalla, els balladors, de la consistori, tota la gent que ha vingut a la festa de la sega. Com podeu veure, enguany hi ha una collita excel·lent. L'arròs ha anat molt bé i ha acabat molt bé. El clima li ha acompanyat i enguany esperem una gran collita. La festa de la sega culminarà divendres que ve amb la sega infantil a càrrec dels alumnes de 6è de l'Escola de Sant Jaume d'Enveja. I al Perelló, la Fira d'Antiguitats creix amb més paradistes i vehicles clàssics. Hi van participar una 60ena de paradistes.
La Fira d'Antiguitats i Artesania del Perelló ha celebrat la seva tercera edició amb una seixantena de paradistes. El nucli antic del municipi ha estat l'epicentre de la fira, que aquest any ha presentat moltes novetats. La més destacada ha estat la quarta concentració de cotxes clàssics americans, organitzada per l'associació Old School. Sergi Margalef, organitzador de la fira, s'ha mostrat satisfet pels canvis. Tenim per un costat que hem allargat tot el carrer Major, arribant ja a la plaça més emblemàtica de la població, com seria la plaça Jaume II. Com a segona novetat tenim, hem establert la fira, el bar de la fira, i també com a tercera novetat, aquí, gràcies a una associació que es diu Associació Old School, d'aquí volem donar les gràcies també a l'associació per haver portat avui una concentració de cotxes clàssics i americans, i que de ben segur, no?, que seran de l'agrado del visitant. La fira ha estat organitzada pel Museu de la Rereguarda amb la col·laboració de l'Ajuntament del Perelló. El seu alcalde, Samuel Ferrer, ha explicat que aquesta fira ja s'ha convertit en un referent més enllà de les Terres de l'Ebre. Que té, i la veritat, doncs, fer-ne una valoració més que positiva, perquè és una fira molt consolidada ja no aquí a les Terres de l'Ebre, sinó arreu. I, bueno, també felicitar, doncs, els responsables del Museu de la Rereguarda, els autèntics artífecs de la fira, no? I els que la duen a terme. Tot un cap de setmana dedicat a la feina dels artesans, així com al patrimoni històric perellonenc i ebrenc. I abans dels esports, us volem parlar de la nova exposició d'Eduard Gas, Paisatges Sentits, una mostra que ja es pot veure a l'Espai C de Cambredó. El pagès i pintor ebrenc Eduard Gas ha presentat a l'Espai Cultura C de Cambredó la seva nova exposició Paisatges Sentits, amb la finalitat de poder plasmar diferents paisatges que l'artista ha viscut al llarg dels anys. Gas ha exposat obres amb una àmplia varietat de colors, tot donant vida als territoris pels quals ha viatjat. Pilar Lanau, directora de l'Escola d'Art i Cultura de la Diputació a Tortosa, valorava la valentia del pintor. A mi el que m'agrada és que pinte. A mi el que m'agrada és que realment això sigui un vehicle i un mitjà per a transmetre el que seria el seu imaginari. Particularment que ell és una persona que és el que he dit, que és, bueno, és pagès i que per tant està molt connectat a la terra, i que això és una cosa que ell continua traspuant en el que serien les seues creacions. Gas es va interessar per la pintura des de ben jove, però la seva feina de pagès el va allunyar dels pinzells. Amb el temps, el pintor va trobar la valentia per exposar les seues obres i ja suma un total de 15 anys organitzant exposicions arreu del país. Grau encara avui troba en l'art la solució per ser feliç i trobar-se ell mateix. Sempre m'ha llamat el dibuix, sempre, i la pintura en particular. Però el treball, la vida, la família, a vegades una cosa és el que t'agrada i l'altra cosa és el que pots fer. Que perdiguen la temor i que pintiguen, que dibuixiguen, que escriguen, tot el que sigui una obra creativa que dona llibertat, te trobes a tu mateix, i que no perdin el temps en tonteries, que es posin a fer el que els agradi. L'exposició ha omplert Cambredó de sentiments, art i cultura. I la Tuna Reis Balfegó, prova de natació en aigües obertes, que s'havia de celebrar a l'Ametlla de Mar amb la presència d'uns 300 participants, va quedar posposada degut a la previsió meteorològica adversa. Després de rebre el comunicat emès per Protecció Civil relacionat amb el Pla Inuncat, es va prendre la decisió, com explica Pol Gil, director tècnic de la prova. Des de la direcció de la Tuna Reis Balfegó, malauradament hem hagut de posposar les dues travesses d'aigües obertes de la Tuna Reis Balfegó que teníem previstes pel diumenge 8 de setembre, degut a una mala previsió de temps meteorològica i a un comunicat de Protecció Civil que així ho estima. I bueno, per la seguretat de tots els participants, hem decidit posposar l'event esportiu. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moments per al temps i per parlar de la previsió meteorològica amb el nostre company Albert Pasqual. Tindrem més vent?
Tindrem més vent, el vent continuarà encara unes quantes hores. Bé, ho anem a repassar a continuació. De moment veiem primeres imatges de les orenetes que arribaven este matí a Móra d'Ebre després de les pluges d'este cap de setmana, unes pluges que van tornar a regar les Terres de l'Ebre tant el dissabte com la matinada del diumenge. Això sí, esta pluja ha donat pas al vent. Però repassem primer les temperatures sota aquesta imatge del Perelló sobre la serra de Vandellòs, que com podem veure ni un núvol, i temperatures que estan 28 graus la màxima a Ulldecona, 27 a l'Ametlla de Mar i Benissanet, 24 a Gandesa, en les mínimes entre 16 i 18 graus i mig. Per tant, la nit sí que ha sigut una miqueta més fresca, tot i que, per exemple, a Alcanar han tingut una mínima de 21 graus i mig. Ara sí, veiem el vent, un vent que ha bufat amb força, especialment a l'entorn de muntanya del massís dels Ports. Aquí podem veure aquestes imatges de Joel Durà. I també veurem imatges de Maria del Mar i Jardes de Tortosa, on el vent ja no bufava amb tanta força, però igualment era ben present, almenys aquí a la zona del Pont Roig, ja ho podem sentir una miqueta de fons com bufava, i el moviment dels arbres. També repassarem a continuació les ratxes de vent que han arribat als 70 km per hora, com és el cas del Perelló. Ho veiem a continuació en la següent taula. 63 km de mestral al Perelló, 68 al Parc Natural dels Ports i 60 al Mas de Barberans són els registres més importants. La resta han estat al voltant dels 40 km per hora de ratxa de vent màxima. Quin temps tindrem per demà? En general parlarem d'ambient assolellat a les quatre comarques i, de cas, algun nuvolet per la Ribera d'Ebre interior de la Terra Alta, i vents que bufaran de mestral. Encara bufaran amb força, especialment a la zona del massís dels Ports, on ja ha activat un avís per risc per vent, per ratxes màximes de fins a 70 km per hora, que estarà actiu fins a les 10 del matí de demà. Pel que fa a les temperatures, en general no canviaran gaire, podrien arribar a superar els 30 graus al voltant del Delta de l'Ebre, 31 a l'Aldea, al voltant de 28-29 en llocs com la Ribera d'Ebre o l'interior del Baix Ebre, i entre 25 i 26 ja més cap a l'interior del Montsià i també a la Terra Alta, en unes mínimes que estarien entre els 15 i els 18 o 19 graus. I l'abans de previsió, per als pròxims dies parlarem d'una setmana prou tranquil·la, encara amb les temperatures força agradables, tot i que les mínimes sembla que baixaran de cara al final de setmana. Per la diada, en principi, parlarem d'un ambient assolellat i calorós en esta màxima de 30 graus per a Tortosa, Cinta. Molt bé, gràcies, Albert, i fins demà. Fins demà. A tots vostès, recordar-los que poden seguir informats a través de canal21ebre.cat i a les nostres xarxes socials. Gràcies per la seva atenció i fins demà, mateixa hora. Salut.